Avui anem a parlar del fotògrafo José Carrillo Sandonato, que és l'art de la imatge al poble d'Alzira. José Carrillo Sandonato, conegut afectuosament com Pepe Carrillo Niclas, és un dels fotògrafos més estimats i reconeguts en la ciutat d'Alzira, a més de tota la comarca de la Ribera del Xúquer. Nascut a Carcaixent, va fundar el seu emblemàtic estudi Foto Niclas en l'any 1975 al carrer Calderón de la Barca d'Alzira, on durant dècades ha retratat a milers de famílies en actes, en escenes que han format part de la memòria col·lectiva de la ciutat d'Alzira. Des dels seus inicis, Carrillo ha combinat la fotografia social i la professional amb una profunda vocació artística. La seva càmera ha estat captant bodes, comunions, retrats i paisatges urbans, però també ha sabut reflectir l'ànima del poble, les seues festes, les seues tradicions i sobretot les seues transformacions. Després de la pantanada de Tous de 1982, es va traslladar temporalment el seu estudi a l'avinguda de Sants Patrons d'Alzira, tornant al seu puesto habitual en l'any 1987, perquè eixa era la seva ubicació original, símbol de la constància i l'amor que té Pepe al seu ofici, i aquest ofici de fotògrafo que ha captat milions d'imatges del poble d'Alzira. La seva trajectòria ha sigut reconeguda fora d'Espanya i també a nivell internacional. Els seus premis han sigut sempre de gran prestigi, la medalla de la plata en l'Europa de color de l'art, el Premi de la Comunitat Valenciana de la Fotografia Social, el títol de mestre fotògrafo i instructor de la Federació Professional de Fotografia i la doble QMP, que és la qualitat europea de fotografia, en les seues categories de retrat i il·lustració, al costat sempre del reconeixement i l'excel·lència de la seva Federació de Fotògrafos. Entre els seus projectes més destacats es troben les sèries Enyorança, la imatge de la passió, a més de la col·laboració en llibres dedicats al patrimoni local d'Alzira com La Villa, un passeig per l'arquitectura popular, les arrels d'un poble, Viure a la Villa, que va fer en companyia d'Agustí Ferrer, o un passeig per la ruta dels monestirs. També ha col·laborat estrechament en l'Ajuntament d'Alzira, il·lustrant amb les seues magnífiques fotografies els calendaris municipals any darrere any, perquè aquests calendaris són molt volguts per la ciutadania alzirenya, aprofitant també la seva mirada artística i entranyable sobre la ciutat, i la seva gent ha anat confeccionant, com dia, aquests calendaris any rere any. El seu enorme talent i compromís en la cultura li va valdre que l'any 2019 l'Ajuntament d'Alzira li va atorgar la insígnia d'or de la ciutat, reconeixement atorgat també a la seva esposa Rosa Mari, perquè ha sigut la seva companya professional i sobretot per la seva contribució artística i sobretot ara el seu lliurament en aquest premi. Avui, ja Pepe Carrillo, jubilat, continua demostrant la seva sensibilitat i passió per la fotografia. La seva càmera continua seguint un pont entre la memòria i l'emoció, i les seues imatges un testimoni viu de lo que és el poble d'Alzira. Nosaltres, des de l'Associació de Comunicació Digital d'Alzira, volem reconèixer a Pepe i també a Rosa Mari i la labor que han fet al llarg dels anys. Han contribuït a fer de la nostra ciutat sigui una ciutat admirada, una ciutat que ha anat sempre per davant de la modernitat i que l'estudi de Niclas, de Pepe Carrillo i de Rosa Mari ha sigut un estudi de molt de prestigi, no solament, com dia, en Alzira, sinó també fora de la comarca, en tota Espanya i també a nivell internacional. He tingut i tinc la sort de conèixer a Pepe i a Rosa Mari i, per tant, com a president de l'Associació de Comunicació Social d'Alzira, només me queden paraules d'agraïment per la seva contribució a lo que ha sigut el nostre poble i també felicitar-los, i una vegada ja jubilat Pepe, pues continua en aquest hobby teu, que avui és una professió i que ho ha sigut. Per tant, les teues fotografies perduraran sempre, Pepe i Rosa Mari,
per els anys en la memòria de tots els salsigencs.